quan es casava una, com n'hi havia moltes més majors, que anaven casant-se i anàvem entrant nosaltres i mos feien el seguro i tot. El seguro i tot. Estàvem assegurats. Es quedàvem nosaltres i mos posàvem en la plantilla. Sí. Seguro. A millor entraes i almenys estàs dos anys no el posàs en seguro. Quan ven que es casava una major, que se n'eixia, entonces el seguro deixa i el passaven a l'altre. Anava a escola i li vaig dir a mon pare, pare, jo vull que anem a la Sarga a guanyar diners. I mon pare dia, tu a la Sarga ni pensament. Jo dic, sí que vull que anem, que jo vull portar diners a casa. Pues entonces vaig a carrer. Totes les xiquetes, quan eixin de l'escola, jo estava dalt i l'ensenyava. A fer plantaet, això i allò. I d'ahí vam agarrar a fer de tot. Caixes, bimbre, de tot. Mon pare feia bimbre, comprava i venia bimbre. I mon home comprava bimbre, venia i tot això. I jo, Lola, la canada, vaig una figuera que n'hi havia, el triàvem, el tallàvem i l'arreglàvem. Una dona en Aielo en aquesta època el que estava preparant era una aixova per a casar-se. No estudiava. Jo tenia que fer artesania de mimbre, la sarga dichosa, que ens diuen a totes les dones, que és el que fem les dones en Aielo, entonces. Vaig anar a la Clariana 11 anys i 300 dies, però ara m'ha vingut la paga molt contributiva. I entonces, quan em vaig casar, ma mare m'agarrava els meus xiquets que eren xicotets i em va costar anar per ahir a fer feina a les cases que em quedaven, per guanyar un poquet per casa. Jo vaig entrar, jo vaig anar al Fort de Vidre 10 anys i a mi de seguro me'n van eixir 8, perquè és el que em van posar dos anys darrere. Anàvem ahir que el senyor Emilio a tallar els barats. Sí. Uns quants anys? M'eres dos juntetets. Quan teníem els xiquets ja més ja fadrinets, boniquets. Vam anar uns quants anys, ja està. I vam parar. Més boniquets, ja. Que anàvem a escola i tot això, doncs anàvem a ratos, perquè allí anàvem a ratos. Jo, quan em feia falta que el meu home anava a les 12, m'inicia a fer el dinar. I era així. Això ja era després, que estava la meva sogra mal, però... Entonces era per això, el dinar que es posava a les 12, jo tenia que eixir, fer el dinar i després anar a xinar ratos, anàvem quan... Ja està. I se ho passava molt bé, eh? El treball que em feia i ho passàvem de categoria. Se ho passava molt bé. Els dos, allà en la Sarga i en la Vara. Vas anar a estar all i a guanyar el que guanyaves, el pagaven. Anava a la fàbrica de licors i tocava el pitó de la una, m'inicia la una. Anava a casa i ma mare sempre ha estat delicada. I tenia que fer el dinar per estar. Mentre es feia bo, dinava. I en si de tal, el rotllava el pa i el deixava en el forn en ca Joaquín. I Joaquín me'l portava i quan tocava el pitó de les tres a treballar. Clar, jo tenia l'ajuda de ma mare, sinó no ho havia pogut fer. Clar, ma mare venia i ella... Començava a vestir-los i tot. Jo vaig ser una mare jove, als 22 anys ja tenia la família, als 23 vaig tindre l'altre, i claro, el problema era que a l'anar a treballar tu no tenies a ningú on deixar-los. I m'havia agradat haver estudiat. No sé per on s'ha entrat a escola mai. Però és que antes era una educació machista. Perquè ho portava la vida. Soles treballaven els homes. Sí. La dona, caseros, en casa, a comprar i a fer el dinar. Sí. Quan la dona ja va ser més lliure de les idees perquè circulaven, pues ja es va agarrar ella i va dir, pues jo treballo, guanyo diners i som més independent. A més de portar un sueldo a casa, sí. Som molt independent. Sí. I ja no té que l'home que tirar-me ningú puro. Que ell, si algú tenia que estudiar, era l'home, perquè l'home era el que anava a ser cap de la casa. I la dona, quan es casava, tenia que deixar de treballar. En casa no eren partidaris que les filles estudiaren. Poquillos. Perquè jo, en ma casa, es va veure, no s'ha vist perquè el meu germà no ha estudiat. Però la meva germana tenia un cabet bo i la mestra va vindre a casa
a dir-li a ma mare que seguirà estudiant, i ma mare va dir que no es podia, veritablement no es podia, però que si fos un fill, un xic, en què sacrificarien. Ha fet el que a mi m'ha agradat, perquè a mi em posen de modista i em mullo en quatre dies, perquè és que té una que tindre vocació. Exacte. La vocació és la predisposició que té uno a fer certes coses més bé que altres. Correcte. És la voluntat d'uno que li agrada. Jo comptava el camió, i una volta vaig comptar un camió de 150 millers, i no em vaig enganyar ni d'uno. Tots els garbons van eixir bé, i va vindre el fill Marino i em va dir, el donen a l'hora bona perquè no t'has enganyat, i els garbonets eren tots de 100. Ni hem donat què fer, ni hem s'embarallat, ni unes ni altres. S'han volgut com a treballadores, com a amigues. La dona volia treballar i al mateix temps es distreia, perquè jo si dic que em feia falta, no feia falta perquè l'home obrer pues, passàvem bé. I però com jo volia distraure'm i volia anar a fer, doncs pues anava. I anava feliç i tranquil·la. I ningú em va tirar el puro ni em va dir, xica, com lo rica que eres, que em consideraven com a rica, no és veritat. I es pensaven no. Que jo tenia que passar con el sueldo, soles del marit. I dic, no és això, és que jo puc treballar i vull treballar. No. I ja érem més aperturistes, teníem les idees més clares de lo que antes no les teníem, o si les teníem, no les podíem fer, a portar a cap. Exacte. Vaig vindre a treballar així a l'Hospital d'Ontinyent, però va ser un poc en contra de les meves conviccions, perquè jo el que m'agradava realment com a infermera era treballar en València en un hospital gran, on hi havia una varietat de malalts i una varietat de patologies que atraïen per la pròpia carrera en si, però vaig tindre que vindre així perquè pensava que tenia que casar-me, tenia que tindre xiquets, i entonces tenia que compaginar-ho tot. Que jo era una dona de anys, estudiant en els anys 60, en una mentalitat del 2018 d'ara. Jo vaig ser mare major als 36, però no per esperar, sinó per situació. O sea, jo ja quan vaig posar a treballar és que no m'esperava ni casar-me, no volia. Tenia tanta ànsia de viure independent, lliure, tenia una economia tan bona que no tenia ningú interès. Va ser un... Pues eso, sí, això que passa, un coneixement d'algú que s'acopla molt a tu i el cas és. A modo de curiositat, el que comentem també que en el moment en què tu vas tindre el teu fill, el va paralitzar professionalment, sí, perquè sí. Jo és una cosa que tinc molta por a l'hora de decidir tindre un fill que em paralitzi la meva carrera, el que tant m'ha costat aconseguir que m'ho paralitzi el tindre no, una jo, família. El que sí que és la segona opció, el paralitzar-me en el treball en absolut, jo tenia guàrdies de 12 hores, i tenia molta ajuda, en casa no havia problema. El paralitzar-me, no, el que no vaig poder és en el treball, no. El que no vaig poder és ampliar. Pues n'hi ha algunes que em demanin horari escolar. Moltes d'elles tenen les mares joves i poden anar a per els xiquets, i altres pues, acaben a les 5 perquè tenen que anar elles a per les xiquetes. Si, si els xiquetes estan malalts o poden anar, tenen que anar al metge o el que siga, jo no tinc ningú problema perquè jo ho comprenc que nosaltres estem sempre ahí, les dones. Jo crec que ara realment qualsevol dona no es planteja tindre fills per almenys mínim 30 anys, perquè entre que comences a estudiar... També és cert que jo crec que ara vulguem tindre tot molt preparat a l'hora de tindre un fill. Vull dir, vols tindre els teus estudis acabats, vols tindre la teua parella estable, la teua casa, el teu cotxe, vols tindre-ho tot molt, molt ben situat per a tindre un fill. Aleshores també anem atrasant, però sobretot crec que és pel tema de la incorporació de la dona al món laboral i pel fet d'estudiar, que també t'atrasa. Jo ja vaig anar a la pureza perquè ja estava treballant
Entonces, alineaba menjador, alineaba de tot, perquè no s'haguera per ahí, entonces em va portar primer a mi i després a Marina. Si tu el quedes un any sense cotitzar perquè tens que fer excedència, tu no tens diners. Clar. Entonces, l'home mai deixa de treballar. Clar. Sempre és la dona, la majoria la de majoria vegades. La majoria de vegades, sí. Entonces, sí que és de veres que ja ahí n'hi ha ahí una diferència. Ahí ja està la diferència. Entonces, estàs condicionada a seguir en una parella. Encara que en la nostra professió tinguem igualtat salarial, vull dir, els homes cobren el mateix que les dones, sí. No som iguals, no, perquè no, no, jo no tinc companys en l'escola que s'agarren una excedència per poder criar els fills, s'agarren les dones. Per això dic que n'hi ha igualtat en certa manera. Sí. Jo, per poder treballar, he tingut que tirar mà de la meva sogra, per exemple, que m'ha ajudat molt. Jo tenia que treballar, claro. O sea, no per obligació, sinó per no llibertat, per sí. Seguretat meva. I per no dependre econòmicament per no dependre de ningú. Estem més ben considerats, però ens exigeixen més perquè has de ser professional en el teu treball, has de ser bona mare, claro, has de dur-te a casa, has d'estar guapa. Claro. I, sí. Això són, i això és un cúmul de pressió i, sí. I de rols que la dona té que complir, claro, claro. Que has de pagar aquest preu per sí. Poder avui en dia ser una dona independent sí. I lliure. A dia d'avui, gràcies a Déu, estem més involucrats i conscienciats, claro. Però encara no n'hi ha igualtat. Que passen aquests 8 o 10 anys, que són quan la dona també és més fèrtil, quan és més important tindre la família perquè claro. Tens l'activitat suficient per a poder criar-los, per a 40 anys. L'energia, no? Claro. Entonces, deuen de replantejar-se aquests 10 anys laborals. Més ajudes en quant a, exacte. A conciliar els dos tipus de vida, perquè no tens per què no poder tindre una família per voler treballar o per tindre una família no poder treballar, exacte, sinó poder compatibilitzar les dues coses de manera digna. En la tele sempre estan dient, no, lo de, sempre estan manifestant-se que les dones pues, no estem valorades i que els homes, a lo millor en la mateixa feina, estan prou més jornal que les dones. No ho mire just, la veritat, però bueno. Jo encara que sí que crec que hem evolucionat molt, en poquet de temps realment crec que hem evolucionat molt, crec que queda encara molt per fer perquè n'hi ha rols que continuen testant, a lo millor més amagats o no tan visibles, però continuen estant. El tema de la maternitat es lliga molt a la dona, el tema de cuidar els pares també es lliga molt a les filles i inclús ara jo crec que encara que s'intenta educar per igual a un fill que a una filla, jo crec que encara continuen havent diferències que es fan perquè ho porta la mateixa societat, vull dir, no és que es faça voluntàriament. I jo sí que ho veig que continua estant un poc... continuem vivint en una societat machista, masclista. Que tinguem clar que hi ha que reivindicar el paper que tenim. El que la dona sí. Siguisca treballant.